Senyor Xavier Soi, de la Diputació de Girona, endavant. Tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Prada, molt honorable conseller, autoritats, em complau molt representar la Diputació de Girona avui aquí, perquè avui és un dia molt emotiu per tots nosaltres. Ens trobem a Prada de Conflent, al peu d'una muntanya, el Canigó, que és un símbol del nostre país. Aquí va ser on Pau Casals va residir fugint d'un dels episodis més foscos de la història recent. Aquí va ser on ell va ajudar molts altres exiliats, fent mostra d'una solidaritat excepcional i erigint-se com un exemple d'altruisme. I aquí és on ens trobem justament avui, inaugurant un centre d'estudis transfronterer que propugna els ideals que tant va defensar Pau Casals: la pau, la justícia i la llibertat. Aquest centre mantindrà viva la flama de l'aprenentatge, una flama que, com la del Canigó, neix al bell mig dels Pirineus per estendre's arreu dels països catalans. Fins aquí vindran universitaris, estudiants de batxillerat i de secundària a aprendre, a conviure i a impregnar-se no només de coneixement, sinó també d'un esperit de companyonia, entesa i comprensió. Un esperit que és el mateix que ha acompanyat la creació d'aquest centre, perquè, com ja s'ha dit, ha comptat amb la col·laboració de nombroses administracions públiques, les quals ens hem unit il·lusionades amb una mateixa visió i un objectiu pedagògic comú. Soc dels que penso que una de les millors maneres de millorar el món és per mitjà de la cultura i l'educació. Només amb la cultura i l'educació aconseguirem que les generacions futures puguin tenir un pensament més lliure i sense condicionaments que les lliguin. Això és el que vol aconseguir aquest centre, que amb uns excel·lents espais docents d'hostatgeria ofereix un amplíssim ventall de possibilitats de col·laboració en l'àmbit de la pedagogia, entre d'altres, als diferents territoris dels països catalans. Per acabar aquesta intervenció, vull citar una frase de Pau Casals, que m'ha semblat molt encertada per a la inauguració. Persona honesta allà on no n'hi hagi, Pau Casals va dir: la meva contribució a la pau del món pot ésser minsa, però hauré donat tot el que puc per aconseguir un ideal que considero sagrat. Amb aquesta frase es referia, sens dubte, a un ideal d'amor a una terra i un país, l'ideal d'unir i no pas de dividir, un ideal que li va valer la medalla de la Pau de les Nacions Unides, un ideal al qual avui rendim homenatge amb un centre que uneix, que dilueix les fronteres. És el que Pau Casals hauria desitjat. Moltes gràcies.